Hola, bon dia. Us he gravat aquest vídeo perquè pugueu fer una petita pràctica als matins amb uns saludos al sol, amb unes salutacions al sol, més algun moviment per despertar el cos, perquè com que vam quedar l'altre dia, així ho podeu practicar una miqueta des de casa i podeu anar observant també, mirant-me a mi, mirant-vos a vosaltres, com podeu anar millorant aquesta seqüència de salutacions al sol. I mica en mica ja segur que ho anireu incorporant superbé a la vostra pràctica del dia a dia. I res, si voleu o teniu algun tipus d'incens o un palo santo, us en podeu engegar una miqueta i escampar una mica per l'habitació en la que us trobeu. Si teniu algun oli essencial, a mi al matí m'agrada molt posar-me una mica d'oli de llimona, de taronja o de poleo-menta, per així d'eucaliptus, per anar despertant una miqueta, no, el sentit de l'olfacte. I també va molt bé per acabar de despertar. A vegades ens despertem i estem cansats, ens rentem la cara, anem al lavabo, però potser encara ens sentim amb els ulls una mica col·locats. Et col·loques unes gotetes d'oli a la mà, fregues una mica i te les col·loques davant dels ulls i inhales pel nas, deixant que tota aquesta olor s'impregni per les fosses nasals. I exhales per la boca i deixes anar. I tornes a inhalar pel nas, deixant que aquesta olor entri. I exhala, deixes anar. I sí, encara et queda una miqueta de restes, te la pots escampar pel clatell, una mica pel cos. I si no tens cap mena d'olor, no passa res, simplement fregues les mans i te les col·loques també davant dels ulls i intentes absorbir aquesta escalfor, aquesta energia que crea les mans en contacte amb la cara. I mica en mica trobes aquesta postura assentada, et col·loques un bloc, si és que en tens, si no tens cap bloc pots posar-te un coixinet, si tens algun coixí del llit o del sofà, i si no pots anar directament al terra, però simplement amb el bloc o amb un llibre o un coixí, és clar que deies d'alçar una mica més i pots estar més ben assentada, és més còmode, l'esquena no s'encorba tant. Llavors busca aquí la teva postura més correcta, la que estiguis més còmode, deixes les mans que descansin al costat, a damunt de les cuixes i tanques els ulls per un moment i simplement observa la teva respiració. Observa com t'has despertat avui. Com es sent el teu cos. Si hi ha alguna part del cos que et molesta, que necessita una mica de mimos avui, analitza quina és aquesta part i si la trobes, dedica-hi una mica de temps durant la pràctica. I per començar el dia, a vegades comencem accelerats, directament amb un cafè i cap a la feina. I avui, si pots, dedica uns minuts, abans de pensar en qualsevol altra cosa, en simplement escoltar-te a tu, escoltar la teva respiració, escoltar el teu cos, dedicant-te aquests minuts per tu. Continua respirant amb una mica més de consciència, observant què li passa al cos quan inhales i què passa quan exhales. Amb la inhalació busquem aquest espai, aquesta esquena que s'allarga i amb l'exhalació busquem deixar anar, treure tensions. Cada vegada que inhales, sent com el teu cos crea espai, el pit s'eixampla, s'obre i a l'exhalar sent com les tensions que tens al teu cos s'allunyen, s'escapen, se'n van, les deixes anar. Per uns moments, pensa en l'objectiu del dia d'avui. Què és el que avui vols aconseguir? Dedica-hi uns segons, simplement, una idea, una paraula. Continua respirant, inhalant lentament i exhalant conscientment. I pot ser que, si estàs a casa, sentis algun soroll, alguna porta que s'obre o es tanca, pot ser que la ment se'n vagi a pensar qui deu haver obert la porta, qui ha entrat, què ha passat. En comptes de voler analitzar el que acaba de passar, el soroll que estàs sentint, simplement observa'l.
està aquí, és el moment present en el que estem tots ara, però no tenir envàs, simplement deixes que marxi. Tu continues concentrada en la teva respiració. Continues sentint el teu cos. El teu cor. I de mica en mica obres els ulls i inhales, portes els braços cap a dalt al cel. Exhala, dobles els colzes i en forma de cactus obres el pit, que se'n vol anar cap endavant. Inhala, braços cap a dalt al cel. Exhala, dobles colzes i obres el pit, l'esquena, s'estreny per darrere. Un altre cop inhala, braços cap a dalt al cel. Exhala, obres el pit. Inhala, braços al cel. I exhalant vas a buscar la mà dreta que se'n va al terra i l'esquerra puja per damunt, estirant tot el lateral. Inhala, crees espai i exhalant actives tot lateral esquerre. I aquí pot ser que no baixis tant perquè és el matí, t'acabes de despertar, pot ser que et quedis una mica més amunt, simplement sent fins on el teu cos pot anar. Inhala, tornes al centre i exhalant vas a buscar el lateral contrari. La mà dreta puja per damunt de l'orella. Inhala, crees espai i exhalant deixes caure una mica més el cos, sent com tot el lateral dret s'estira. Inhala, tornes al centre, els braços cap a dalt al cel i exhalant, la mà esquerra se'n va a buscar el genoll contrari, el genoll dret, i la mà dreta se'n va al darrere en forma de copa. Inhala, estires l'esquena, obres el pit i exhalant, torsiones i vas a buscar amb el pit que giri una mica més. Cada que inhales, creixes i sents com des de la coroneta et tiuen cap a dalt al cel i a l'exhalar aprofites per torsionar. Que no sigui el cap el que va buscar al darrere, sinó que l'esquena, el pit, aprofita per torsionar i girar-se. Inhala, tornes al centre, els braços se'n van cap a dalt al cel i exhala, torsiones cap a l'altre costat, la mà dreta se'n va damunt de la cuixa esquerra i la mà esquerra es queda al darrere en forma de copa. Inhala, creixes i exhala, aprofites per torsionar una mica més. I al mateix sent com la torsió ve des de l'esquena. I també als matins, quan ens acabem de despertar i tenim la panxa encara buida, aquestes torsions van molt bé per fer un massatge intern als òrgans. Inhala, creixes i exhales. Inhala, tornes al centre, els braços se'n van cap a dalt al cel i exhala, portes les mans que se'n van cap endavant, camines una miqueta i vols portar el pit que se'n va cap al terra. Pots quedar aquí, simplement, o pots provar de baixar una miqueta més i anar a buscar el cap, el front, que toqui el terra. I a poc inhales, camines les mans que se'n van cap enrere. Si tens el bloc, ara és el moment de treure'l, el deixes a un costat i vas a buscar la postura dels 4 punts. Quan hi ets, portes el pes cap als glutis cap endarrere i puges aquests glutis cap a dalt al cel buscant el gos que mira avall. I aquest és el primer gos que fem avui, per tant mantén els genolls doblegats, l'esquena recta i el pes que reparteixi entre les cames i els braços. El cap descansa, no hi ha tensions enlloc. I mantén les cames doblades, pots provar d'estirar una cama o estirar l'altra, per anar despertant el cos, per anar buscant aquí com està avui el teu cos. I sobretot no vulguis forçar, no vulguis estirar més del compte. Respecta't molt, les pràctiques del matí són les més suaus. I a poc camines, portant les cames, els peus, cap a la part de davant de l'esterilla, dobles els genolls i deixes caure el pes cap a la terra. Deixes que el cap pengi, que descansi, comences a moure el cos cap a la dreta i cap a l'esquerra. Et pots aquí abraçar els colzes i acabar de fer aquest massatge. I que en mica trobes el moviment, deixes en els braços i mica en mica inhalant vas pujant vèrtebra per vèrtebra, arrodonint l'esquena, pujant els braços pels laterals cap a dalt al cel. I exhala, junta els palmells de les mans que se'n van a buscar davant del pit. I aquí queda't uns segons amb els ulls tancats i observa el pes del teu cos, com recau damunt dels peus.
sent una mica el balanceig a l'hora de tancar els ulls, que pot ser que busqui l'equilibri al teu cos, i sent el pes com es reparteix entre les puntes dels dits dels peus i els talons. Quan trobis aquí l'equilibri, obres els ulls i t'observes els peus. Aquests poden estar o bé al paral·lel, a l'ample de les caderes, o bé pots provar, si tens una mica més d'equilibri, que s'ajuntin els dits grossos dels peus i els talons queden una mica oberts. Per això, mica en mica, pots començar deixant-los paral·lels per tenir més estabilitat, per sentir més arrelament al terra. I aquí ens trobem a la postura de Tadasana, que és la postura de la muntanya, en la que les cames estan fortes, els braços també, els ombros estan lluny de les orelles i l'esquena està recta. No estem tensionant, no estem molt tieses, però sí que és una postura activa, no estem descansant, sinó que estem actives. Si algú vingués pel darrere i m'empentés, jo no hauria de caure, perquè estic forta, estic desperta, estic activa. I ara inhala, puja els braços cap a dalt al cel. Exhala, dobles els genolls i vas a buscar amb les mans al terra. Inhala, estires les cames, les mans se'n van damunt de les cuixes, estires l'esquena entrant a mitja pinça. I exhala, portes les mans al terra i fas dues passes per anar al gos que mira avall. I aquí un altre cop en aquest gos, recorda doblar els genolls, sentir com el cap es descansa, no està tensionat, l'esquena està allargada, el pit se'n va endavant. Sent aquí aquesta asana, aquesta postura. I ara inhala, arrodoneixes l'esquena i te'n vas a buscar una planxa. I exhalant, baixes els genolls, el pit i la barbeta al terra. Inhala, deixes caure tot el cos a la terra i puges a una cobra. Exhala, portes el pes enrere, claves les puntes dels dits dels peus i puges al gos que mira avall. I aquí un altre cop, no forcis, simplement troba aquesta postura que mica en mica es va fent cada vegada més teva. Sent els braços com estan actius, les mans, els dits. Ara inhala, puges una mica més els talons. Exhala, dobles els genolls, la mirada se'n va endavant. Inhala, camina o salta cap endavant de l'esterilla, estires les cames entrant a mitja pinça. I exhala, deixes anar, dobles els genolls, deixes el pes que caigui cap a la terra. I inhala, a poc, arrodonint l'esquena, puges el tronc i els braços que se'n van cap a dalt al cel. Exhala, juntes les mans que les portes cap al pit. I tornes, inhala, els braços se'n van cap a dalt al cel. Exhala, dobles les cames i vas a buscar amb les mans al terra. Inhala, estires les cames, les mans se'n van damunt les cuixes i entres a mitja pinça. Exhala, portes les mans al terra i vas amb dues passes a buscar el gos que mira avall. I pot ser que cada vegada puguis entrar més en aquesta postura, però tu saps com està el teu cos avui, tu saps com has dormit, tu saps com has passat el dia d'ahir. Arriba fins allà on tu puguis. I sent com si de les lumbars, el glúten, ens volguessin tibar cap a dalt al cel. L'esquena està recta, les mans estan actives. Inhala, vas a buscar una planxa, arrodonint l'esquena, i exhalant, baixes els genolls, el pit i la barbeta al terra. Inhala, deixes caure el cos a la terra i puges a una cobra. I exhala, portes el pes enrere, claves les puntes dels dits dels peus i puges al gos que mira avall. I respires aquí. Inhala. Exhala, treu tensions. En aquest cop inhales, puges els talons. Exhala, dobles els genolls, la mirada se'n va endavant. Inhala, camina o salta, cap endavant de l'esterilla, estires les cames, entres a mitja pinça. Exhala, deixes caure el pes cap a la terra. Inhala, a poc, arrodoneixes l'esquena, puges els braços que se'n van cap a dalt al cel. Exhala, portes les mans al pit. I tornem, inhala, braços cap a dalt al cel. Exhala, dobles les cames i vas a buscar amb les mans al terra. Inhala, estires cames, entres a mitja pinça. Exhala, claves les mans al terra i te'n vas amb dues passes al gos que mira avall. I sent aquí, com ara aquest cop, potser pots anar una mica més enllà, estirar una mica més les cames. Inhala aquí. I exhala, baixa el pit, estira l'esquena, els braços estan actius. Inhala, vés a buscar una planxa i exhalant, baixes els genolls, el pit i la barbeta al terra. Inhala,
busques la cobra i exhalant claves les puntes dels dits dels peus i puges al gos que mira avall. I aquí assaboreix aquest gos que mira avall, és l'últim que fas avui. Sent les cames com estan actives, com estan fortes, els braços, el pes com es reparteix, l'esquena recta i el cap descansa. Inhala, puges una mica més els talons, exhala, dobles els genolls, la mirada se'n va endavant, inhala, camina o salta a la part de davant de les esterilles, tires les cames entrant a mitja pinça i exhala, deixes caure a la terra. Inhala, a poc, arrodonint l'esquena, puges els braços cap a dalt al cel i exhala, juntes les palmes de les mans que se'n van cap al pit i tanques els ulls i simplement deixes que el teu cos senti el moviment. Sent els batecs del teu cor, com s'han accelerat les pulsacions. Aquesta seqüència de moviments el que fa és activar totes i cada una de les parts del nostre cos. Per això ara sentim aquest batec, la respiració com és més ràpida. Sentim tot el moviment que ha fet el cos des de les puntes dels dits dels peus fins al cap, les mans, els dits de les mans. Simplement sent aquí. Sent també com el teu cos busca l'equilibri, el pes entre les dues cames, buscant aquí l'estabilitat. Com hem passat d'estar en moviment a tancar els ulls i trobar la quietud en una postura dretes. I mica en mica obres els ulls, deixes anar les mans i vas buscant el teu camí per anar-te a estirar a l'esterilla i entrar a la postura final de Savasana. I aquí intenta no fer gaires més moviments, simplement deixa que el teu cos encara processi aquestes salutacions del sol. Sent una mica de formigueig per tot el cos. Observa com estan les cames i deixa que caiguin a la terra. Observa com estan els peus i deixa que descansin a la terra. Observa com estan els braços i les mans i deixa que descansin. Observa l'esquena, les lumbars, els glutis i deixa-ho anar. Sent el cap com cau per tota la terra. Els ulls, les celles, l'expressió de la cara es relaxa. El nas, els llavis, les dents, la llengua. Empassa saliva i relaxa també la gola. I busca la quietud. Dóna-li l'espai al teu cos per integrar aquests moviments, aquesta seqüència tan important. Dóna-li aquesta estona per absorbir. Per absorbir tal com el terra absorbeix l'aigua de la pluja. Deixa que el teu cos absorbeixi les salutacions al sol. I relaxa't. Dedica't aquests minuts a tu i només per tu. Per trobar la quietud, trobar la calma, l'amor, tot allò que necessites en el dia d'avui. I simplement descansa. Descansa en aquests minuts en els que l'únic que has de fer és descansar. I ara, mica en mica, fas un petit massatge amb el dit gros, cada un dels dits de les mans, la part carnosa. Vas despertant aquí el tacte. Comença a moure els dits dels peus, els turmells i els canells. Vas portant una mica més de consciència en el teu cos. Allarga els braços per damunt del cap, estira, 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 com si t'acabessis de despertar i fes un badall inclús. Les cames. Allarga't tota.
I ara portes els genolls, que se'n van a buscar el pit, és com una boleta. Fas una mica de massatge cap a la dreta i cap a l'esquerra. I mica en mica, encara amb els ulls tancats, et deixes caure cap al cantó dret, en la postura fetal. I aquí et dius alguna cosa bonica, et fas una carícia. Digue't alguna frase que necessitis avui. No esperis que ningú te la digui, sigues tu mateixa la que es diu el que necessites sentir. I mica en mica, encara amb els ulls tancats, ves fent camí a buscar la postura sentada, tal com hem començat la classe. I si obres els ulls, intenta que sigui només per buscar el camí i un cop t'hagis assegut un altre cop, tanca'ls i deixa les mans que descansin damunt les cuixes. Tornes a trobar la quietud aquí, l'esquena recta, el pit obert, els ulls relaxats. Ara fes una llarga inhalació pel nas. Exhala per la boca i deixa anar. Un altre cop inhales pel nas, lent i profund. Exhala per la boca i deixa anar. L'últim cop inhala pel nas. Exhala per la boca i deixa anar. Ajuntes les mans davant del pit en forma d'agraïment, baixes una miqueta al front. Per finalitzar la pràctica d'avui cantaré el mantra de l'Om. El pots cantar amb mi o simplement pots deixar que aquest mantra ressoni dins teu. Exhala i treu tot l'aire. Inhala per cantar. Ara portes les mans al front i mica en mica vas fent camí per baixar les mans a la terra, el front a la terra. A poc, amb ajuda de les mans, incorpores el tronc, obres els ulls i namasté. Moltes gràcies i espero que passis un superbonic dia.